T'ha passat mai que estàs rellegint el teu text i hi ha alguna cosa que no funciona? Veus que el vocabulari no t'acaba d'agradar? Veus que les teves frases potser són massa llargues o massa enrevessades i que t'estàs perdent pel camí? Què podem fer quan passa això? Doncs la revisió és una gran fase per adonar-nos d'aquestes coses i en aquest curs treballarem la revisió d'aquests textos i la correcció dels nostres manuscrits. Quins errors més freqüents estudiarem a classe? Doncs, per exemple, el vocabulari poc concret i poc precís, l'estructura de les frases, dels paràgrafs, les ambigüitats, les redundàncies, enriquir el text lèxicament, els connectors, els pronoms febles. Tots aquests errors els veurem la primera mitja hora de classe. Allà en posarem un error i l'estudiarem teòricament. I les dues hores restants el que farem serà veure els vostres textos, veure com podem millorar-los, perquè aquest curs no va només de fer que un text sigui correcte. El vostre text pot ser correcte gramaticalment, sintàcticament, però hi ha alguna cosa que potser no funciona. Doncs treballarem, ajuntarem la tècnica lingüística amb la tècnica literària per fer que els vostres textos siguin molt millor i arribin als lectors i a les lectores que vulguin llegir el vostre manuscrit. En aquest curs treballarem els vostres textos, però també treballarem textos d'autores i autors perquè vegeu l'estil, com canvia un fragment segons l'estil de cadascú i també debatrem a classe. No només seré jo qui digui això ho pots millorar, no. Entre tots nosaltres farem que els vostres textos agafin un altre nivell, un nivell literari correcte i que arribi molt més a qui estigui llegint aquest manuscrit. Us espero, en aquest curs ens ho passarem molt bé, ja veureu que la tècnica lingüística també pot ser divertida i espero que gaudiu molt.